veure, estem aquí. Aquí. I aquí? A tot Catalunya, Peyu. I és que quan ens entra per una orella, no ens surt per l'altra. A veure, t'escoltem de veritat. Aviam què passarà avui. Per què les japoneses poden anar a veure flamenco cada dia a les Rambles i no couplets? Sí, senyora. Reivindiquem això. Bueno, sí, senyora. Els creueristes que arriben a Barcelona, no? Els envien tots a veure flamenco. La Mercè para la tele. La Glòria Rivera, l'heu sentit mai, completista boníssima. Completista, canta molt bé, té una veu molt Oh, bonica. i riurem, És actriu també aquesta noia, és boníssima. És de la broma aquesta. Canta triu. El tanc, què has dit? Canta triu. Canta triu. Canta triu. Dic que parlarem del tanc. Del tanc? És una cosa que no havíem tocat mai. S'envia de parlar tard o d'hora. Vinga, parlem-ne, va, doncs. que arriba el jefe. Déu vos guard! I visca el batlle! La Renaixença. El tanc no el van inventar els egipcis. Bueno, menys ja era hora. Bueno, Era però hora. sí que Leonardo da Vinci ja va fer uns dibuixos d'uns vehicles d'atac amb rodes impulsats per diversos homes. No vas tenir collons d'inventar res, aquest. Només dibuixava, passava els dies dibuixant. Sí que va inventar coses, Leonardo da Vinci, pobre home, però també va fer molts dibuixos i esquemes que no van prosperar. De fet, molt abans que Leonardo da Vinci, els grecs feien servir una bestiesa que es deia Alèpolis. Alèpolis, eh? Alèpolis. Què és això? Què és una Alèpolis? Això és el precedent més antic del tanc. És un vehicle de fusta i ferro, és un monstre, us heu d'imaginar, un monstru de 9 pisos, com una torre de 9 pisos, Uau. que portava una tripulació de 3.600 homes i que pesava 160 tones. Sí, senyor, va parir, això és un tanc. És un bon tanc. Bon tanc, sí, Jo senyor. ho trobo poc pràctic, perquè hem de moure el tanc. Un moment, que ara t'aviso 3.600 tios i el movem en un moment. Hòstia. Però com has dit que es diu, això? Alèpolis. Alèpolis. Sí, busqueu imatges perquè la veritat que és una bestiesa. Però quines imatges, Peyu, si no hi havia càmeres de fotos a l'època? No, però hi ha dibuixos, hi ha maquetes. Bé, parlem del tanc modern, el que coneixem actualment. Els de la Diagonal. Exacte. de veritat. Sí. No sé si sempre és obligat entrar per la Diagonal amb el tanc. Si tu vas amb un tanc has d'entrar per... Depèn d'on Sí. vinguis, sí. I depèn on vagis. Clar. Vull dir, jo si fos militar espanyol, diguéssim... Vull dir, t'hauria fotut un giro a la vida molt gros, eh? Sí, una mica. Ara, així d'entrada... Imaginem, si fos militar espanyol i volgués conquerir Catalunya... Per què la vols conquerir? Ja esteve a Catalunya, Peyu. Ah, clar, si ets militar espanyol, sí. Sí, sí. Clar. Ara no ho és, però si fos militar espanyol... Ja ho seria. Ja ho seria. Però imaginem que sóc militar espanyol i jo entraria per la ronda litoral, per sorprendre, no? Per si ves amb el tanc... I però després què? Per Vall d'Hebron o pel túnel de la Rovira? No sé per què tampoc... Hi ha molt trànsit, Jo per Sant Jordi no vaig arribar, eh? No, Vull dir que, per la Meridiana. Sí, és veritat. Per la Meridiana no entreu. No, això segur. Bé, el primer tanc que entra en combat és el Mark I. L'exèrcit britànic sorprèn l'any 1916 a la batalla de Somme a la Primera Guerra Mundial. La primera vegada que es veu, és la primera vegada que es veu un tanc en combat. L'utilitzen per atacar els alemanys. Ara m'agrada això. Va anar bé, suposo, no? Va anar bé, va anar regular. Va anar regular. Sí. Què va fallar? Va no... 20.000 anglesos morts en un sol dia. Jo no t'apuntava el tanc. De fet, és la jornada més devastadora de la història de Gran Bretanya, tu. No sé què va passar. Suposo que es van refiar. Tenien el tanc nou, es van entretenir, la gent despistada mirant el tanc. Guaita, quines rodes aquest tanc, tu. Si no té rodes... Bueno, però això el miraven. Guaita, quines rodes més rares el tanc, no? Llavors, bueno, els van acribillar, pobra gent. Mark I es deia, apunteu-se. Mark I. Que això està molt bé que es digui One, el primer. Mark I. Sí. Perquè que no passi com amb l'iPhone, vull dir, per exemple. Què va passar amb l'iPhone? L'iPhone, que el primer que van treure es deia iPhone, Sí. i quan van treure el segon es deia iPhone 3, i el 2 no hi és. Com? Cony! T'ho prometo. Això va passar? T'ho prometo que sí. I del 8 van saltar al 10. Què dius? L'iPhone No hi ha 9, el 9? no. De l'iPhone 8, l'Steve Jobs aquell de màrqueting, molt bé, però de números anava com el cul, anava. Però a mi me'l van vendre l'iPhone 9. No. Un col·lega em va dir, a veritat de preu, Et me'l va va prendre el deixar. pèl. Ha de ser el 8. Mira bé darrere. Què em vas pagar? Bueno, no sé, ara me'n recordo, però una picossada, però a veritat de preu. Sí, era el 8. Carles Xuriguera, Fel Feixedes, Laia Gluck, Arnau Tordera, Àlex Vila, Mercè Martínez, benvinguts a la Renaixença.
Arnau Tordera, boig conegut o savi per conèixer? Boja coneguda. Ha trepitjat fort els escenaris des del Molino fins al de la Mercè. Actriu, cantant, cantatriu, cupletista i tantes coses més. Aquí la mouen unes ganes terribles de sacsejar consciències per allà on passa i, a més, posar en valor el cuplet, un gènere musical popular sovint menys tingut d'aquest nostre país. Ella torna a donar veu a artistes a qui molts no havien sentit mai, reinterpretant-les cap al seu estil i posant-les en escena amb una singularitat segur que irrepetible. Avui s'asseu a l'escó de la Renaixença, Glòria Rivera! Glòria, què has menjat avui per esmorzar? Avui de camí un plàtan amb xocolata negra Oh, carai. i arribant a la ciutat de Vic m'he menjat un dònut. Plàtan amb xocolata negra i un dònut. Perquè arribava a Vic. Sí. Molt de Vic, el dònut. És típic de Vic. Quan arribis a Vic, sobretot, un dònut, eh? Sí, buscava carn, xitxa i m'ha dit no. D'on venies? D'on ets originària, tu? Jo sóc de Guissona, però Guissona? venia, sí, també carn de... Home, sí. Lloc de carns. Sí. Però venia de la Barceloneta, que és on visc. Molt bé. Glòria, et descrius com a actriu, cantant, productora, directora, creadora, dramaturga, aspirant a rica cupletista, també? També. No sé què és més difícil de fer o amb què et sents més identificada. Amb l'aspirana rica. Aspirant a rica, eh? També. Som tots una mica, això. Una mica. Noi, sí. Sí, però van passant els anys i... Costa, eh? I cada cop costa més ser aspirant, Bé, si encara no sabeu qui és la Glòria Rivera, sona així. Des de que tu te n'anares, l'hortet ja no s'ha regat, la bona herba no hi creix i el julivert s'ha secat. Això que sentim és una jota, però tu ets més aviat cupletista, no? Exacte. Clar, és que el cuplet és un gènere que podria ser tan barreja de tot, d'himnes, I mira, aquí vaig tenir un capritxo, vaig tocar una jota. Bueno, jo sola no, amb la gent. També és un camí, com a aspirant a rica, no sembla la via més directa. Hauràs de remar fort. La de cupletista, diguéssim. Sí, bueno, hi ha una part bona, en realitat, Peyu, perquè, clar, les cupletistes, la majoria són mortes, retirades. És veritat, això és veritat. Aquí hi ha... No? Llavors, si busques a Google i en vols trobar alguna, m'hauràs de trucar a mi per collons, quasi. Què ha passat aquí? Per què no n'hi ha de cupletistes actualment? No ho sé, la Maria del Mar Bonet em va dir, quan me vaig presentar com a cupletista, em va dir, ets la primera persona que se'm presenta com a tal. Carai. Ella, vull dir que ja té una certa edat també, bueno, és igual. La qüestió és que, no sé, és un títol que jo vaig sortir de l'Institut del Teatre i vaig dir, bueno, sortiràs amb el títol d'art dramàtic, però també de cupletista. Trobo que és fer una mica de justícia. Està bé, està bé. Tu ets molt jove, a més, tens 32 anys, si no ho tinc mal entès. No hi ha cupletistes de 32 anys. No, ni de 38. Ni de 38, no. No. També dius que sempre se't descriu com a artista emergent. No sé quants anys han de passar. No, ara ja està, eh? Ja està? Si algú em crida no em giraré. Ara ja si et diuen artista emergent, ja no. No, home, ja he fet 3 espectacles, més també amb la companyia, José i sus hermanes, diversos espectacles, no, ja està, ja està. Quant temps portes en actiu ara? Amb quants anys vas començar? Quan t'aficiones a tot això? Jo m'aficiono amb el cuplet a l'Institut del Teatre, que penso, quant de cuplet, quant de folklore o de gènere del país d'hauré tocar, ni mica. Res, ni mica. a l'Institut del Teatre, això. Cançó francesa, cançó brasilenya i acabar amb un musical americà. Au, va! De veritat? Els estudis... Nosaltres fèiem cuplets, la nostra època. Devies tindre amb la sort. Maria Amb qui? Jesús. Clar, La- ja deu estar jubilada. Són tots morts. Són tots morts per ser. No es cultiva el gènere psicalíptic a l'Institut del Teatre. No es va cultivar gens. Carai. I llavors, com a treball final de carrera, vaig fer un show de cuplets. I va anar bé. Va anar bé, va anar bé. Jo el vaig veure. Ah, sí? Sí, l'Arnau va vindre, quins nervis quan em van dir, ha vingut l'Arnau Tordera. Tu, Arnau, com hi vas anar per allà? Perquè hi ha poques cupletistes, però una de les que s'hi aproxima és la meva persona. Aquest tio cada dia em sorprèn. No, és veritat. Ets un cupletista. Jo tinc un vincle directe amb les cupletistes de principi de segle XX. De fet, jo em defineixo com a creador psicalíptic, que és aquest gènere que van cultivar les cupletistes d'aquella època com la Glòria. Fixa't. Bueno, la Glòria és d'aquesta època, no? És de la nostra. És de la nostra. És de la De nostra. tot, és la que Quina és convingui. la cupletista de referència a Catalunya? Quina ha sigut? Podria ser la Raquel Meyer, la Bella Dorita... Càndida Pérez. O Càndida Pérez, compositora,
d'Olot, compositora de la Marieta de l'Ull Viu al Cuplet, compositora de les Caramelles. I per què ho hem oblidat tant, això? Anava a citar Núria Feliu i Guillermina Mota, Sí. els discos que ja van fer de couplets als anys 70. Realment tots aquells couplets ja estaven fets als anys 20. Ja els havien cantat altres coupletistes, Pilar Alonso o Mercè Serós, ja els havien cantat. El Remena Nena l'havia cantat la mare de la Mari Sampere. Sí. Aquesta va ser la primera persona que va cantar el Remena Nena, que el recordem tots per la Mota, i ja és com una cançó popular. I és la part, Però és dels anys 20. és la part d'una obra de més envergadura que es diu La reina ha relliscat. La reina ha relliscat. Exacte, el Remena Nena apareix allà com una cita cupletística, com passava sovint en aquesta època. Exactament, perquè molts completistes formaven part de l'elenc de vodevils o de... En Peu va dient, què va passar? Com és que no ho hem seguit fent això? Bé, va haver-hi un impàs, com després dels anys 20... Ah, sí? Una petita Què va cosa. passar? Què va passar? Van entrar els tancs, van entrar els tancs. Per la diagonal, sí senyora, escolta. T'hem d'imaginar de petita ja a casa fent actuacions o aquesta vena artística et surt de més gran? He de confessar que jo mirava molt Lluvia d'Estrelles. Hòstia, amb Albertino Osborne, eh? Sí, una mica com la Issa, també. Esta noche Gloria se convierte en... Jo ho mirava, pensava, és massa espanyolet, tampoc m'hi veig, tot mira els fravelans, però, bueno, veia allò, o el cine de barri, també ho mirava molt. No sóc d'una terra que tinguem molta tradició, no s'hi va llejotes, a la Segarra no s'hi fa molta cultura, però sí que a casa m'amava de Núries Felius i d'aquestes coses i a mi em donava vida això. Jo quan feia cant al conservatori, a mi un lit alemany no em deia res ni mu. Bueno, tampoc l'entenia, Ja. però s'esforçaven perquè l'entenguéssim, no. I en canvi, quan tocava alguna cosa de sarsuela, deia, ai, què és tot això? Què se'm desperta aquí? Bueno, jo, o sigui, cognoms catalans, eh? Sí. Tots i Però sí que és veritat que potser és un gènere que l'associem... No l'associem al català, normalment, no? El couplet. No l'associem... Bueno, perquè molta gent no sap que tot això que cantava la Feliu no, són couplets. Perquè penses couplet, potser penses les folclòriques. Folclòriques, Espanya. Sí, Pensa home. en copla, que també es confon amb la copla en tenora i flabiol. No, això el Bueno, coplet i- és un gènere català. L'estètica i tot plegat, no? No sé si la gent es parla molt de flamenc, per exemple, però del couplet gens ni mica. Exactament, perquè les japoneses poden anar a veure flamenco cada dia Exacte. a les Rambles i no couplet. Sí, senyora. Reivindiquem això. Bueno, Sí, senyora. els creueristes que arriben a Barcelona, no? Els envien tots a veure flamenco. Se'ls hauria de fer un tour per I els hi Barcelona. posen mariachis a les portes quan baixen... Sí, un dia vam anar a fer treball de camp, que fèiem una obra del turisme, i els hi posen mariachis només baixar de l'escala del Sí o no? barquet. Vaja. Això passa, ho dius de veritat? Sí. Mariachis a Barcelona. Algú d'aquí deu haver anat de creuer, perquè la gent va molt de creuer, es veu. No, i no és el cas. No. Ho sento. Oita. Jo hi vaig anar una tampoc, vegada jo pel tampoc. Covid perquè no hi havia ningú. I llavors vam anar-hi. Però anaves al revés. Anava al revés, jo sortia de Barcelona Sí, anaves- i quan vaig arribar a Barcelona no vaig veure mariachis, vaig agafar el cotxe i vaig cardar el camp ràpid cap a casa. No vaig fer res més. Les lletres dels couplets del segle XX poden seguir-se cantant actualment o s'haurien d'actualitzar? Moltes les segueixo cantant i la gent es pensa, això Això ho dius per- queda avui. Clar. Però algunes sí que les actualitzo, les canvio. Com que ningú vindrà a reclamar res. De fet, ara mateix estàs fent l'espectacle Bomba Va, no? Parteixes de les lletres i cançons de Rosita Rodrigo i les guerres de la seva època. No sé si en aquest cas hi has fet gaires adaptacions. De Rosita Rodrigo canta una cançó que és Bomba Va, es titula Bomba Va. així, i no li he fet cap canvi. Bueno, si algun canvi sí que li he fet. La majoria de lletres sí que les altero una mica. S'ha de fer, eh? Però podrien ser actuals, són vigents, diguéssim. Moltíssim. El batallón de modistilles, també. Pot ser que hi hagi una de les cançons de Bomba Va, perdona, que l'escrivís la teva iaia? Què dius ara? Jo la vaig escriure per la Sí? iaia. Una cançó que es diu Princeses. La iaia, ella, com que va néixer el 27, recordava amb bastanta consciència a la guerra. I llavors m'explicava sempre un episodi d'una explosió i va petar moltes coses, vivia en un poble petit allà a l'Urgell, i bueno, recorda molts morts i això a mi m'impactava molt. Ella ho explicava molt sovint. Quan t'explicava i tu eres petita i t'explicava Sí, aquestes sí. històries de la guerra. I fa uns 10 anys que jo feia com de cantautora per barets del Raval, doncs vaig escriure aquesta cançó, Princeses, la que sentim ara, i vaig considerar que l'havia de recuperar. És la cançó trista, és el moment tendre, el moment llagrimeta del show.
Les lletres del couplet estan plenes de sàtira i reivindicació i tu has seguit amb aquesta tradició amb cançons com El pis, on fas crítiques sobre l'habitatge amb aquesta lletra. Tinc un pis com una gàbia, posadet dalt d'un terrat. Me'n fan pagar 200 duros per tenir electricitat. Tinc un pis com una gàbia, posadet dalt d'un terrat. Me'n fan pagar 200 duros per tenir electricitat. Abans tirava l'olla, herbeta seca, que jo m'espigolava amb una targeta. Ara no puc tirar... És una bona arma, el couplet, també, per fer crítica social. Tant, és la manera de dir el que penses, el que et molesta i el que molesta al públic, i així trobar aquesta complicitat. I tots riure d'això és una manera molt amable de queixar-se, de criticar directament. T'autocensures, et frenes o ho escrius tot, el que t'agrada criticar? Intento escriure-ho tot. A vegades m'ha intentat censurar el propi equip. Ah, sí? L'antic show, que es diu Parner, l'acabo amb «Hay que matar al rei». Fixa't. I fixa't. Això ja ho tallarem. No, però és una cita, vull dir. Ah, perdó. Sí. No s'ha de tallar. I em volien... Bueno, ho vam estar debatint. Però, I al final? No, s'ha quedat. S'ha quedat, eh? S'ha quedat. Sí. Em van posar a la presó, una És ficció. Home, un escenari, no? Tampoc no dius pas el rei ni No res. dius pas el nom de quin rei. No, clar. Pot ser el rei León. Ara, Poder tindries més problemes, Amb els animalistes. Vigila. A qui critiques ara? A les lletres dels couplets d'avui en dia? Personifiques una mica? Aquí deies hay que matar el rei, però, per exemple, hi ha l'altre que feia sàtira de l'habitatge i de com està el tema. Però ataques contra polítics en concret o a qui critica? A vegades és la pròpia actualitat del moment. En Parner estàvem, que va ser el moment del bisbe de Solsona, i parlava dels catalans, que som una miqueta com del puny estret i aquestes coses, i que el diner el fa Lucifer, i vaig haver d'afegir que el bisbe de Solsona també, amb tota la polèmica tan divertida. M'encanta, soc tan fan d'aquell matrimoni. És que tot era molt divertit. I és tot. Quan acaba treballant a Semen Cardona ja és la cigareta. És la cinereta. Allò està guionat segur. Sí. Hi ha uns autors a darrere d'això. Jo entenc que sí, No entreu a la sèrie. Espera't. Creus que el couplet serà mai cap de cartell d'aquests macrofestivals que es fan ara a Catalunya? Hauria, i tant. Sí? Sí. El Canet Rock. Ha de ser. És que Canet sí, Rock? és que ja estem tardant, el que Vinga. sigui, no ho sé. Vinga. Estaria molt guai. El Canet, el Canut, és igual, el que sigui. El Canet Rock, el Cabró Rock, no sé quin n'hi ha molts. Home, en Mainat és un gran coneixedor del Clar. couplet. Ja podria tenir una mica de sensibilitat posant couplet allà. Porteu-la, El Mainat. Porteu la Glòria Canet, La Glòria ho home. petaria. Clar, jo crec que sí. O jovent. És que aquesta era l'essència de les coupletistes, realment, perquè eren totalment polititzades i es codejaven pel paral·lel, no?, amb tots els sindicalistes i anarquistes, però eren estrelles de masses, eren tan estimades per tothom, o sigui, la gent sentia la ràdio quan hi havia la ràdio, però no comprava els seus cromos i feien els anuncis per la ràdio de colònies o del que fos, o del tabaco. Ben igual. Ha de ser així, Cromos, A banda del... Postaletes. He dit cromos. Has dit cromos, m'he pensat en l'àlbum Col·leccions. de Panini. I dic, hòstia, això no ho sabia jo. A banda del Canet Rock, on et podem veure, Glòria? Em podreu veure justament a Vic, al juliol. Mira. Sí. A on, de Vic? A l'Atlàntida. A l'Atlàntida. Carai, noia. Mira, me reservo un parell 10 d'entrades. de juliol. 10 de juliol. 11 de juliol al Fimpeter de Vilanova. Molt bé. Què més? Després també el juliol a Sant Celoni. Per Festa Major de Sitges a l'agost. Bueno, et seguirem a les molt bé, xarxes socials. Et pots dedicar actualment exclusivament al couplet o fas altres coses? Em dedico al couplet, faig de presentadora de coses... Molt. Dedico a l'escenari, podríem dir que sí. Al món de l'artista. Home, i els últims... Però encara aspirant. 17 anys? Sí? Només he fet coses amb aquest senyor Manxuriguera. i amb la Glòria Rivera. Mira! Ah, sí? és que... Vam presentar una gala junts amb la Glòria. Mira, veus? Sí, així ens vam conèixer, I ella va cantar i jo no. Millor. L'organització va decidir bé el que havíem de fer. Cadascú lo seu, Fel. Cadascú lo seu. No pots anar a dormir sense millorar el teu llemosí.
Glòria, una paraula i 3 definicions. Si l'encertes, t'emportes una llangonissa ral d'Avinyó, gentilesa de... Perquè no hagis de menjar dònuts, escolta. Exacte. La paraula d'avui és ibassós. Ibassós, persona que fa ostentació constantment de la seva riquesa. El teu cunyat tot el dia parlant del iot que té a Cadaqués i dels sopars de llagosta és tan ibasós, de veritat, que no el suporto. Bé, ibassós, paraula que s'utilitza com a punt cardinal per orientar-se circulant per Barcelona en contraposició al Llobregat. Vas fins al final del carrer i allà hi ha 2 entrades a la Ronda de Dalt en sentit Llobregat i Besòs. O ser ibassós es diu d'una persona, cosa o esdeveniment que va o passa ràpid, veloç. Ho vaig veure perfectament al metro. Un home amb un gest ibassós li va fotre la mà al cul al del meu davant i li va robar la cartera. A, B o C? Voldria que fos la B, Serà la C. Correcte! Gràcies! És un telèfon, però. No, és una llangonissa de vera que pots trucar per la llangonissa. És una llangonissa amb cobertura. Moltes gràcies. Mercè, vull dedicar-me al capítol al tanc. Del tanc. Parlem del tanc, però també, a veure, els tancs necessiten un conductor, no? Doncs parlem... Quanta gent hi va dins un tanc? Un parell? 30, 40... Què dius? Sí, van sortint, com els cotxes dels pallassos que van sortint d'allà dintre. No, a veure, depèn del tanc, però normalment n'hi van uns 3 o 4. On té la porta, el tanc? És per dalt? És aquell forat de dalt, no? Sí, no? Com una escotilla, no? Sí que és veritat, sí. Sí. No entres, pel canó no entres. No, has d'estar molt... Fa de mal entrar. Has d'estar molt finet. Us vull destacar un dels millors pilots de tanc de la història, que va ser en George S. Patton, comandant de les forces blindades dels Estats Units, i va combatre a la Primera Guerra Mundial, però també a la Segona Guerra Mundial. Però això passava? Jo creia que si anaves a la primera no calia que anessis a la segona. Convalida, no? Exacte, t'ho convalida. Els crèdits. No, doncs es veu que no. Va combatre a totes 2 guerres i deien que era un dels millors amb el tanc. Un dels generals més agressius, ràpids i carismàtics. Després de sobreviure a 2 guerres mundials, doncs un dia es veu que anava amb el seu Cadillac, allò que s'anava a caçar faisans, i un altre cotxe el va picar. Hòstia. Sí, va haver-hi un accident sense cap ferit, però amb un mort. Es va morir George S. Patton. Què dius ara? Sí, tu. Tota la vida amb el tanc i llavors te maten anant a caçar faisans. Sí, noi, però és que és molt més perillós anar amb cotxe que anar amb tanc, Home, això no sé si vols dir aquesta dada, això Figuera? Home, quanta gent coneixes que s'hagi mort o ha tingut un accident amb un tanc? Jo, cap. I amb cotxe? Amb un cotxe algun, però... doncs. Home, però no té res a veure una cosa amb l'altra. Oh, collons, bueno, sí. A mi si em fas triar anar amb un tanc o amb un cotxe... No, home, no, és molt més perillós que dar-se una hòstia amb el tanc, vull dir, amb el cotxe que no pas amb el tanc, que no passarà res. Dones unes voltes. Sí, què? No sé, no he anat mai amb un tanc, amb cotxe sí. Has vist mai cap de prop de tanc o no? Aviam, deixa'm pensar, no. A Breda? A Breda? No era un cotxe, allò. Era un cotxe. A l'època aquella, el 2017, que hi havia aquell rebombori, jo vaig veure a la C-17 algun dia que els passejaven amb camions amunt i avall, com per generar una sensació de... Ai, esteu jugant. Ai, que us els dispararem. No foteu els xulos catalans. I mira, així. Així vam acabar. Així estem. Glòria, escolta'm, bueno, t'hem descobert, almenys per part meva, jo t'he descobert avui, i vindré a l'Atlàntida, el 10 de juliol. Sisplau, que bé, t'espero. Allà, a primera fila, no sé si... Bueno, noi, on et toqui, Això és complet, a sobre l'escenari no, per pujar. No, quina vergonya. Porta-li uns dònuts, quan acabi la funció. Una llangonissa de telèfon. Uns dònuts de Vic. Ara, boníssims. Glòria, escolta'm, no volem que marxis sense gaudir-te en directe. Suposo que el teu directe és... Vull dir que el coplet, a banda de sentir-te al cotxe o on te sigui, l'important són els directes, els concerts, és on agafa més sentit tot plegat. Clar, és on acabem tots despullats i és molt millor. Despullat? Sí, veu que sí. Bueno, qui vol. A l'estiu. No s'obliga res. Se t'ha despullat mai algú? 10 de juliol, has dit? 10 de juliol. No ho veig, a Vic no ho veig. No hi l'agenda, carinyo. Vigila Vic. Ja t'avanço jo que a Vic no se't despullaran, Els de Vic, treure's el mocador del coll, màxim. Déu-n'hi-do, escolta. Home, a Guissona deus haver creat sensació, també, no sé. Vull dir que no hi ha copletistes a Catalunya, però a Guissona tampoc... No, hi ha el Petit de Caleril. I jo. Sou els 2 artistes de Guissona. Sí, després hi ha molts porcs i molts pollastres. Sí. De porcs n'hi ha I el bon àrea aquella que hi va tot de jubilats allà, que els descarreguen i van menjant com... Bueno, ja no en surten d'allà. No, surten. Després en fan pinso.
el com entren van sortint. I vaig anar a parar una vegada, per casualitat, perquè vaig muntar uns gronxadors, que ho sàpigues. Hi ha uns gronxadors de Guissona que els he muntat jo. Que ets gronxador? Bueno, no, treballava quan era jove per pagar-me els estudis a Fundició Ductil Benito i muntàvem gronxadors. Jo feia de muntador. I un estiu vam muntar uns gronxadors en un parc de Guissona i vam anar a dinar aquí al Bonària. Allà on s'han mort 7 nens? No, que els muntaven bé, escolta. Qualitat. I vaig quedar frapat, Jo era jovenet i anaves veient aquells vells omplint de llumillo i vinga, botifarra i llumillo. Aquell bufet, A la teva terra no ho teniu, aquest bufet també teniu bufets. No gaires. Home, és gros, allò. Allò és molt gros. No, gros no, és immens. Bueno, i tens la carn crua i te la cous allà. És que vas dient això i m'hi veig d'aquí 4 dies. Mira, Salfel, no. El dinar de final de temporada d'aquest any l'anirem a fer allà. Bravo! Glòria Rivera, vinga, va, que pujaràs a l'escenari. Avui la Glòria, la cupletista actual de Catalunya, amb Arnau Tordera i Laia Gluck, interpreten Jo te l'encendré. Amb una nena del meu barri, tot ho fèiem molt bé. Quan volia enrabiar-la, corria darrere seu i cridant fins a ensordar-la com una boja tot dient: jo te l'encendré, el tio fresco. Jo te l'encendré, el tio de paper. Tu me l'encendràs, el tio fresco. Tu me l'encendràs, el tio de pedaç. Ella vestia d'uniformes, banderes institucionals. Jo cridava Espanya en roba, tot buscant els ideals. Quan volia enrabiar-la, corria darrere seu i cridant fins a ensordar-la com una boja tot dient. I diu que diu: sí, jo te l'encendré, el tio fresco. Jo te l'encendré, el tio de paper. Tu me l'encendràs, el tio fresco. Tu me l'encendràs, el tio de detrás. Anys i anys per planejar-ho, al Congrés hem fet volar. Hem matat uns quants xoriços i el país s'ha sublevat. Jo he sortit a les notícies, soc la cara a l'estendard. Tothom ens agraeix la gesta, menys la meva amiga militar. Vols que el teu gos sigui el protagonista d'una de les nostres històries? Entra al corral.cat i omple el formulari. Potser passejarem el teu millor amic pel descobriment del foc.
Avui tenim la Jas. La Jas. La Jas, que és filla d'una Shiba Inu i d'un pare que encara se'l busca. Vaja. No s'ha trobat. Quin perla. Bueno, amb els gossos normalment sempre se'ls busca els pares, no se sap mai. Gossos i no gossos. És de la Mireia, veiem-la. A veure'l. És una bota. És una bota? Quina preciositat, que un plano més curt. Que no Escolta, això sembla com un país nòrdic, no? Sí, és que viu a Copenhague. Són de Barcelona de tota la vida, però viuen a Copenhague. No és un trineu allà on està? Sí, és com un trineu. Sí. És el seu Pare Noel, aquest trineu. Sí, potser sí. A Copenhague. La Mireia, la seva responsable, diu que la Jas troba a faltar molt el seu Raval natal. Sí, perquè no li acaba de fer el pes. Li agrada més el Raval que el Copenhague. Sí, li agrada el Raval, el barri gòtic, ho troba a faltar. També és veritat que la Jas es va quedar cega fa 10 anys. Mira, millor. Perquè és un lloc com un altre, llavors. Suposo que la troba a faltar per les olors, no sé. Resulta que la Jas és molt velleta, té 15 anys. Ui, quasi bé poder que la matéssim abans de començar. Ai, que és boníssima. No feu pas la pregunta final, Tu també et matarem quan siguis vell. Ja em podeu matar ara, si voleu. Els historiadors fixen el 1492 com un any transcendental. Cristòfol Colom arriba a Amèrica, els reis catòlics entren a Granada i també decideixen expulsar els jueus del seu regne. Totes aquestes accions tenen dos actors principals, Isabel I de Castella i Ferran II d'Aragó. Un Ferran II que aquell mateix 1492 va estar a punt de perdre el cap a Barcelona, literalment. Avui passegem el gos per Barcelona. Som a 7 de desembre de 1492. El passeig amb la Jas comença a l'actual barri gòtic de Barcelona. Tot i ser cega des de fa 10 anys, els carrerons de merda i pixums han fet que reconegui de seguida que allò no és Copenhagen, sinó la seva Barcelona. Resulta que algunes olors han perdurat fins al 2026. Sí, noi. Això sí que és maco. Això sí que ho tenim. S'ha de conservar. Les coses maques s'han de conservar. Tradició. Patrimoni. Que sempre ha fet pudor de pixum, això? No ho canviem. Mentre passegem, podem veure quina mania de pixar-se allà a les entrades dels pàrquings a Barcelona. Perquè surten borratxos dels llocs, els expats aquests. Surten borratxos dels llocs i es pixen a tot arreu. Però si vas borratxo, què més et dona? Pixar-te ben bé al mig del carrer que pixar-te allà a l'entrada del pàrquing? O sobre. Perquè busquen la intimitat. Pixa't al mig del carrer que no em perquè quan vas tan torrat també és bo poder-te repenjar una mica així. Que si vas al mig del carrer hi ha perill de caure i fotre-te sobre els pixats. Hòstia, quanta saviesa i... Sí. Són molts anys de ser jove. Bé, mentre passegem podem veure que els habitants de la ciutat estan més exaltats que normalment. Resulta que el rei Ferran II hi acaba d'arribar per fer una visita oficial. Hola, estimats súbdits! Hola a tothom! Què tal? Com esteu, gente? Ferran II és el rei de la corona d'Aragó i del Principat de Catalunya. Ha tingut alguns alts i baixos amb els catalans. Hem tingut èpoques que, l'hem apreciat, però ara mateix la seva popularitat és molt baixa a Catalunya. És normal que la resposta de la gent sigui una mica apagada. Visca, Ferran. Hola! Visca el Ferran! Parit. Doncs, nois, quina rebuda també, Arribo a pensar no vinc, ara que us va parir. És que últimament el rei Ferran ha pres decisions una mica polèmiques, sobretot des de que s'ha juntat amb una castellana que li està inflant el cap. Ui. Ja en conec més d'un d'aquests. Aquell amic tan independentista. Sí. Sembla un guàrdia civil. Enganxen una castellana i ja està, Quedem dissabte, no puedo. En castellà m'ho dius ja? Des de ben petit en Ferran ha utilitzat l'aragonès i el català per expressar-se, però des de que va amb aquesta noia, que el rei tendeix a parlar en castellà. No és veritat. Jo continuo siguent el de sempre. A ver, ¿con quién hablas, mi amor? Que no te entiendo. Con nadie, cariño, con nadie. Solo le daba las gracias a tota aquesta gente que nos ha venido a recibir. És que si has de xerrar castellà, com a mínim xerra'l bé. Sí. En Ferran ha vingut acompanyat de la seva esposa, que és ni més ni menys que Isabel I de Castella, una castellana de dalt a baix. Ah, mira, con que estos son los catalanes. Ay, qué gracia, mira qué mono el narrador. Hola, narrador. ¿Qué tal? Soy Isabel. Yo no sé si es Isabel o la Díaz Ayuso. No, soy Isabel. A veces nos confunden, por chulapas, pero no, mira.
Quina ràbia de dona. Están diciendo fora. Ay, que no te entiendo. Este catalán cerrado no lo entiendo. Fora en castellano es visca. Ah, muy bien, Sí, no muy bien. pateixis. No Buena pateixis, gente carinyo. los catalanes. Sí, ja veuràs, carinyo, ja veuràs com sí. Vaya merda de dona t'has anat a buscar. Noi, sigueu una mica més oberts, hòstia, sigueu una mica més oberts. És ella que ve aquí a fer-se la xula. Hòstia, que la mossa estrangera no en sap gaire de català, eh? Amb el seu casament, en Ferran i la Isabel han aconseguit unir les corones sota un imperi unificat. Espanya. Què has dit? Sí, noi. Ja hi som, Ara ja hi som ficats. Vita com ha canviat la música. Ja està, error. L'any 1492 deixem enrere l'edat mitjana per passar a l'època dels imperis moderns, de la creació d'una Espanya unida. Sí, noi. Precisament la visita a Barcelona és per demostrar la unió entre les dues corones. Llàstima que Isabel II no diu ni una sola paraula en català, tu. Tu, i com és que no parla català? Bueno, perquè... La Leonor sí que en parla de català. La Leonor, vols dir la princesa Leonor? La princesa Leonor la princesa Leonor. parla català. Sí. Aquesta sí que Sí. serà una bona reina. Ja Bueno, pues yo te voy a decir una cosa, que lo estoy aprendiendo. Sí. Lo que pasa que tengo que ir a Phuket, ¿eh? Sí. Però... La Leonor és l'única de la corona que s'ha tirat en paracaigudes, Ho vaig llegir un dia. Obert. Obert, sí, home. No m'havia enterat, anava a dir, pensava que... No, sí. Va. No, es va tirar en paracaigudes, però vull dir que... Bueno, és militar. Bueno, esclar, el seu pare també. Sí, però el seu pare no s'hi ha tirat mai, es veu. Ah, no? No, El seu ni pare. l'avi. És la primera de la família que s'ha tirat. L'avi que sí que s'ha tirat coses. És la primera que han vist, Sí. És que han renovat una mica la sang, també t'he de dir. Han dit... Clar. Estan més desperts, ara, els Borbons. Ara ha entrat sang nova, aquesta sí que es tiri, aquesta. Perquè els que hi ha hagut fins ara... No, segurament. Entra-lo a l'escopeta i no sé què, paracaigudes, deixeu-lo estar, no? Bé, és una llàstima dir-ho, però a partir d'ara el Principat de Catalunya ha de retre comptes a la reina Isabel. Ella i en Ferran són els reis catòlics. Bueno, sí, bé, d'acord, però em podeu continuar dient Ferran II, No, hombre, no, cariño. A ver, ¿qué hemos dicho en casa? No. Fernando el católico queda mucho mejor. És molt bo, això, cariño. Això és real, Ella no li diu Ferran, li diu Fernando. Fernando. Siempre. Aquest tio el que és un calçàs. Noi, Home, imposa't una mica. Se t'acalmes una mica, vostè, Se m'acalma una mica, vostè, se m'acalma una mica. Si ella li agrada Fernando, com digui com vulgui. Fernando, cariño, Em digui com Fernando. vulgui. Sapigueu que en Ferran apareix en molts documents amb el nom aragonès, que és Ferrando. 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 Aragonès. Però ara es fa dir Fernando a la castellana, tu. I és que la Issa, la seva dona, la Isabel, Claro. i en Fernando... Com el atún, Sí. Com el atún. ¿Por qué me miras con esta cara? Se ha quedado así con el atún. ¿Tú no comes? ¿No comes el atún, Isabel? ¿No? No. Es el mejor, Es el cariño. mejor, Tú comes el calvo. Patapam! Hòstia, molt bé aquí. Patapam! Tota la vida aguantant. Mierda, estoy despedida. Tota la vida aguantant aquesta merda. Tota la vida. Festes de castellans. Ai, noi, en fi, escolta. En Fernando, tu, que és un calçasses, ets un calçasses, Torni, Bel. pesat. Ets un calçasses, home. Per amor, ho faig per amor. Per amor. Claro. La Issa i en Fernando, aquesta parella, s'han fet famosos, arreu. L'any 1492 ha sigut el seu any. Fixeu-vos quantes coses han fet. Han finançat el viatge de Colom per descobrir Amèrica i han aconseguit entrar a Granada i derrotar els sarraïns i així posar punt i final a la Reconquesta. Això em diuen el rei catòlic. Sí. saps? Espera, perquè encara no hem acabat. També ha expulsat el Fernando, o Ferrando, tots els jueus del regne amb assassinats i persecucions per tot Barcelona. Bueno. Els reis catòlics fan honor al seu nom. Ni jueus ni musulmans viuen a les seves terres. Les seves polítiques es consideren la fi de la convivència de les tres cultures a la península ibèrica. A ver, Fernando, querido, podríamos hablar, ¿no?, en cristiano. Así nos vamos entendiendo todos. Sí, cariño, sí, ahora se lo digo a todos. Sí, Ahora se lo díselo. Ara farem tot en castellà per tu. En Ferran fa tot el possible perquè la Isabel estigui còmoda. Ell ha passat moltes vacances a Barcelona i es coneix la ciutat, però ella és el primer cop que la visita. La parelleta s'estarà al Palau Reial Major. És un palauet, això, que hi ha just al costat de la catedral de Barcelona. T'heu situat? Sí, estareu bé aquí. Estarem bé aquí. Calor a l'estiu. Sí, bueno. Però estem al desembre. Sí, depèn. no, se fa un bon temps. Un lloc que la nostra Va anar al gosseta... mercat de Santa Llúcia, doncs, allà ara. Ah, mira, sí, segurament. No, al Camp Nou anirem.
El Camp Nou, què? Que agafaré l'Isabel i anirem al Camp Nou. A veure el partit. Aneu-hi. 1907 ja estava fundat. Ah, no, estem al 1400. No, encara no. Perdó. 1492. Falten dies, encara. Encara no. Sí, però... Bé, estem a 7 de desembre de 1492. Estem a punt de tancar un any que ha sigut rodó pels Reis Catòlics, com us deia, reconquesta i expulsió de l'islam, expulsió dels jueus del regne i descoberta d'Amèrica. Sí, home, ha sigut un bon any, eh? Home. Però... Estic rebentat, nano? Ja. La feinada aquest any, que gaires anys com aquests i em podeu enterrar a mi, eh? Oi, xinar amb aquesta castellana... Hòstia, hasta m'insulta quan d'això, eh? Sí? Et deu pagar i tot. Em pico una mica a les natges, tinc uns vermells. El català, vinga, català, no pares. Ui, una cosa... Els acompanyem fins a les escalinates de Palau, unes escales que encara es conserven avui en dia i que la Jas, la nostra gossa, ja hi ha passejat 1000 vegades. De cop un home s'obre pas entre la comitiva, treu una espasa de sota la capa i etziba una estocada directa al coll del rei tot cridant... Visca Catalunya! Ostres. Apa, aquí no ho Ara s'ha sabia, complicat això, eh? Ara això s'ha complicat, eh? Santa Déu. La visita s'ha complicat. Sembla novel·lat, però és real. L'agressor, al crit de Visca Catalunya, ha volgut matar el rei per l'esquena. En sentir el dolor, el rei crida... Ah! Quina traïció! Cago en Déu, quin mal. No, això no ho va dir, només vas dir, oh, quina traïció, eh? Vale. El tall és profund i el rei està sagnant com un porc degollat. Per favor, que sóc el rei, un porc. Sí, bueno, però sagnes com un porc. Ara, mira que a casa molt xerrar en castellà, però quan l'han apunyalat ha renegat en català, eh? Sí. O no hi? Oh, quina traïció, eh? Això sí. El rei té la clavícula trencada i un tall molt lleig a l'espatlla. El cop era mortal, anava directe al coll, però la cadena d'or que porta el rei ha desviat el tall. He fallat? Sí, noi. És que vaig tan enjoiat. És que els rics sempre estan de sort. Sí. He fallat. Portava un no m'olvides aquí al coll. Una cadeneta que posava Isabel. Un collaret de pitbull. I A positiu. Era A positiu. Posava el grup sanguini. El tornen a dins del palau mentre l'agressor és reduït i empresonat. L'agressor resulta ser un pagès que respon al nom de Joan de Canyamàs. Sí, noi. Sort que la Jas és cega i no pot veure les tortures a què serà sotmès el pobre home. Ai. Respon, Bergan, per qui treballes? Ets un espia francès, oi? Ja us dic que no tinc cap còmplice. Ah. Soc jo sol. En Joan assegura que ha actuat sol. Després de tota una nit torturant-lo, finalment confessa la primera cosa que li passa pel cap. Segurament ho fa per acabar amb el suplici, les tortures. Sí. No me dius res? Has de parlar tu. Però parla, assassí, vinga, canta, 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 et dic. Ho confessaré tot, de veritat. Pot semblar una mica estrany, però m'ha parlat l'Esperit Sant. Què? L'Esperit Sant m'ha dit que us ataqués un colom que he trobat allà a plaça Catalunya. Sí. Sí que n'hi ha molts allà a plaça Catalunya. M'ha mirat als ulls i m'ha dit... Mata el rei. Mata el rei. Ah, sí. I jo agafar l'espasa i fot-li hòstia. Hosti, no m'ha passat mai, això, a mi. No t'ha passat mai? No. Ja hi aniré a plaça Catalunya, que fa temps que no hi vaig. No t'ha parlat mai un colom? No m'ha parlat mai un l'Esperit colom. Sant? Tot i que no és pas la primera vegada que ho sento que li passa amb algú, això sí. Jo tinc una foto amb un colom sobre el cap allà a plaça Catalunya. Però no com a Joan, sinó com a Xuriguera, No sé qui està pitjor, si Xuriguera o en Joan de Canyamàs. El pobre home diu que l'Esperit Sant se li va aparèixer per anunciar-li que ell era el rei veritable i que havia de matar Ferran II. Això després de torturar-lo molta estona, que ja no tocava ni quarts ni hores. Evidentment, aquesta resposta fa que en Joan de Canyamàs se'l consideri un boig. Mai sabrem si realment era un malalt mental o si va fer-ho per raons polítiques. Què vol dir que mai sabrem? Ja està? Ja està, no? O sigui, em maten? Collons, esclar que et maten. Em maten? Clar que et maten. Vols que t'aplaudeixis? Has intentat matar el rei, beneit. Bueno, i què, En Joan és brutalment torturat, passejat per Barcelona i desmembrat amb 1000 bocins. El cos d'en Joan és cremat a la foguera. Per la seva banda, la reina Isabel està fent les maletes per marxar de Catalunya el més aviat possible. Creu que l'atemptat ha sigut un complot català per matar el seu marit. Es pensa que tota la ciutat els va en contra. Catalanes malnacidos. Ya te decía yo que no tenías que fiarte de ellos. Venga todos conmigo. ¡A por ellos! Venga todos españoles. ¡A por ellos! Para-li el micròfon, Oriol. Ja li heu trobat el paper, Ja està. Sí, tu. Mercè, alguna cosa portes a dins, perquè t'hi sents còmode aquí. Què vols?
Mentrestant, en una de les cambres de Palau, Ferran II es debat entre la vida i la mort. La ferida s'ha infectat i li està pujant la febre. Es fa una crida per tota la ciutat. L'anunci en català antic té la seva gràcia. Se demana l'auxili de tots los físics i quirurgians d'esta ciutat per medicinar-li la nafra al nostre rei. Per medicinar-li la nafra, tu. El rei s'acabarà millorant, tot i llavors queda tot en un ensurt gros, això sí, i els reis catòlics superen la sotregada, fins i tot es queden a Barcelona uns mesos i aprofiten per rebre Cristòfol Colom, que acaba de tornar d'Amèrica. I fins aquí la passejada pel barri gòtic de Barcelona, un lloc que l'any 1492 va ser l'escenari d'un regicidi fallit contra Ferran Catòlic. Doncs em sap greu. Sí, noi. Sí, si no haguessis fallat... Podies haver apuntat més bé. O podia haver apuntat a la reina, no? També, perquè al final la idiota era ella. Clar, vull dir... Bé, anem a veure si la nostra gossa, la Jazz, ha sobreviscut a aquesta passejada. A veure, jo estic aquí amb el Carlos. Sí. D'on ets, Carlos? De Tossa. De Tossa. Sí. Carlos. A veure si salvem a la Jazz, Pregunta... Té 15 anys. Té 15 anys. No anem bé amb aquesta voluntat, si no canvio, No t'excusis abans d'hora. Pregunta directa. On estan enterrats els reis catòlics? A. Valladolid. B. Barcelona. C. Granada. Ai. Que es mori la gossa, no en tinc ni idea. No ho saps, Prova sort. Valladolid? Valladolid. La Jazz, com ja es veia venir, és morta. La Jazz, pobreta, cega i amb 15 anys a la seva esquena, no ha aconseguit superar la passejada per la Barcelona de 1492. L'atemptat contra el rei Ferran II no anava dirigit cap a ella i no ha rebut cap mal durant l'atac, però la pobra gosseta s'ha perdut pels carrers del barri gòtic i ha acabat morint a la seva estimada ciutat natal. Al capdavall, la Barcelona del segle XV no és com la coneixem. S'assembla molt, però no és com la coneixem ara. I fins aquí la Renaixença. Ens trobareu, com sempre, al segle XIX. Que el Senyor sigui amb vosaltres! I en el vostre esperit!